El Perelló és el lloc que he xit per molts per anar a veranetjar, però a més eh, també diferents productors i directors ho elegeixen per a fer sèries o pel·lícules. En aquest cas parlem d'una sèrie, una sèrie que està gravant-se així en el Perelló. I així tinc a, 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 al meu costat l'alcalde del Perelló, a Juan Botella, perquè això ha de ser un orgull per a la població que siga elegit com a escenari d'aquesta meravellosa sèrie. Sí, la veritat que estem molt contents perquè sempre li va donar notorietat al poble i a més pues, doncs uns mesos com són aquests, que n'hi ha molt poqueta activitat en el poble, pues, doncs tant el veïnat com els comerços estan molt il·lusionats i la veritat pues, doncs que és un, una manera de, de promocionar el Perelló. Una sèrie que no es pot dir massa coses de la sèrie, però sí que està basat en eh, la part principal de, del seu poble, de, de, el, el, seu carrer, on passa tot, és així. Sí, la sèrie, la sèrie se en setembre, la sèrie es diu Paraíso i, i de les escenes s'estan rodant en el Perelló i també pues, doncs, en la platja del Perelló, a més de ser també que han utilitzat unes altres poblacions, però el centre de, del rodatge és així en el Perelló. Què sentiu vostè com a alcalde de, del Perelló el que ha generat pues, esta, este meravellós poble? Bona senyal és, Bona senyalers perquè nosaltres tenim un enclave molt bo, estem entre el Parc Natural de l'Albufera i el Mar Mediterrani, tenim una bona platja, un club nàutic, el poble és un poble eh, molt tradicional i pues, ha sigut un dels motius per què ha generat el poble. Molts curiosos venen a veure-ho. Bueno, la població, els veïns, els veïns són els que, perquè a més la productora porta la seva marxa, roda a diferents hores del dia i també volen que es molesten el menys possible i per la curiositat dels propis veïns. Una curiositat, diu, la curiositat és matar el gat. Sí, sí, la veritat és... Sí. No li pregunten pel carrer, perquè segur que li diran Ai, alcalde, contem un poc sobre la sèrie, què és això? Altres li diran, sí. què és això? Eh, pregunten la temàtica, que aquí, en quina cadena s'evabora, i nosaltres la veritat que contem poc perquè tam també sabem poques coses de la sèrie. Tampoc no, no volen avançar molt perquè tot és top secret, no se pot dir fins que vaig a començar-se. Encara que aixina hi ha alguns curiosos que fan fotografies i les putxen. Eh? Sí, és normal que vulguin, pues, doncs, eh, eh, fan fotografies perquè s'utilitzen alguns vehicles d'una altra època, però és normal que la pròpia productora vulgui guardar una discreció perquè tot això porti, tingui un èxit. Li han oferit eixir, alcalde? No, no, no m'han oferit aixir, però tampoc és una de les meues predileccions. Per això, així no es diu la sèrie, la sèrie que està rodant-se a Sin el Perelló, entre altres poblacions valencianes, però no podem dir res més. Sols que a partir de setembre veureu esta sèrie i segur que els que sou de la Ribera vos sonen els carrers que apareixen.